Iep Cosins, ja tornem a ser aquí, dimarts 3 de febrer, primer programa d'aquest mes que acollirà les jornades de la Galera i el Carnaval. Sí, amics, a dia d'avui jo poca cosa us puc dir de les jornades de la Galera perquè encara no sé molt bé com aniran, però sí que us podria parlar molt sobre el Carnaval perquè n'estic molt informat. Imagineu-se, si n'estic informat, que l'altre dia TV Cambrils em va gravar a mi per veure com anaven les coses del Carnaval, els preparatius i tot això. Segurament molts de vosaltres ho vau veure a l'informatiu, però el que no vau veure a l'informatiu van ser les tomes falses. Sí, amics, sí. Quan graven una coseta d'aquestes també hi ha tomes falses. Ningú ho sap, però jo ara ja ho sé. I vaig dir, això a la molla el sortirà. Així que anem a veure què va passar dimarts quan m'estaven gravant. I estem comptant que si no hi ha cap sorpresa allò d'algun altre que se'ns afegeixi, serem unes 12. I com és que després de 8 anys sense tindre barraques, no? Carnaval. Heu decidit aquest any fer-ne de nou? Doncs mira, va sortir una mica amb els col·legues. Va ser una cosa que bastant... Hola, adéu. Va, una altra pregunta, val? Pífies per la molla, toma 2, acció. Aquí la tens. Pazos, guarda tot això. Doncs molt bé, el Pazos ho va guardar i ho està matent ara. Però us pensareu, bueno, sí, una senyora que surt, que dubta i tal. No, és que n'hi va haver més. Va haver-hi una altra pífia, anem a veure-la. Teniu 12 carrosses. Em pots explicar una mica què hi ha de nou aquest any? Bueno, hi ha de nou que és el primer. Molt bé, doncs aquí, què hi ha de nou? Què hi ha de nuevo, viejo? Molt bé, doncs aquestes eren les pífies de l'entrevista sobre el Carnaval, que com tots sabeu, el dissabte passat va tancar les inscripcions, per tant ja està, ja no s'hi podeu inscriure. I no és l'única notícia de dissabte passat, perquè dissabte passat també es va celebrar el Viu de Nit. Sí, amics, el Viu de Nit, un esdeveniment que intenta portar tots els joves cap al pavelló a practicar activitats esportives i de lleure, tot molt sa i molt maco. Anem a veure una jove que va anar al Viu de Nit, com ho valora? Jo trobo que n'hi ha més, però no falten els camells. Com que falten els... Però què diu aquesta senyora? Com que falten els camells? Però si el Viu de Nit el que pretén és que la gent vagi allí a fer esport i que siguin sants. Vale, que estava parlant de Sant Antoni, que se'ns ha traspaperat el vídeo. Home, quin susto m'ha fotut ara aquesta senyora. No, doncs això que dèiem, que el Viu de Nit. I dit això, doncs jo ja acabo aquí aquesta secció que faig una mica de repàs per l'actualitat, perquè és que aquesta setmana tampoc ha donat gaire més de sí, com que les notícies eren al ple municipal, que, i lo de Fitur, que estava tothom a Fitur, tothom a Madrid. Va ser tremendo, hi havia, però personalitats per donar i per vendre. Anem a veure qui hi havia a Fitur. Degustacions gastronòmiques o visites de consellers, ministres o ambaixadors. Amb tot, la visita que més furor va causar va ser la dels prínceps d'Astúries. No falten els camells. No falten els camells, no. Doncs bé, qui no va marxar a Madrid i està aquí acompanyant-nos són l'Eli, l'Anna i el Dani. D'endenar l'Eli. Doncs estava aquí fa un rato, jo he estat parlant amb ella. Sí, jo ja ni l'he vist. Sabeu alguna cosa? Està dins? Què fa dins? Però, a veure, vull dir, és que ara toca Elefants i... vaig a veure què fa. No sé, jo què deu fer aquesta xiqueta ara. És que també...